Hola, bona tarda. Què tal? Com esteu? Espero que estiguéssiu tots bé. Benvinguts a la presentació del curs. Us explico una miqueta què és el que farem aquí avui. La idea és plantejar-vos o explicar-vos com farem el curs tant en l'aspecte tècnic com en l'aspecte pedagògic. Més que res perquè tinguéssiu clar el funcionament del curs i el que hem muntat abans de poder fer la compra. Que no haguéssiu de fer la compra a cegues i que no sapiguéssiu el que esteu comprant. No ho trobem coherent, llavors hem volgut fer una presentació per explicar-vos la dinàmica del curs i com funcionarà i que tinguéssiu unes raons per a poder valorar si realment ho voleu fer o si no ho voleu fer o voleu fer un altre lloc o que vosaltres decidiu. Llavors tindreu durant tota la setmana vinent, fins dimecres, per a decidir si voleu adquirir el curs, el voleu fer amb nosaltres o si no el voleu fer o que vosaltres creguéssiu convenient. S'aniran integrant gent, perquè veig que fa falta gent encara, a mesura que es vagin integrant doncs ens anirem acceptant, però nosaltres començarem ja la sessió. Sí que vos demanaria que desactivéssiu tots l'àudio. Després, quan féssim pregs i preguntes, sí que a mesura que anéssiu demanant la paraula ja us anirem activant l'àudio perquè poguéssim conversar. Veureu que tenim dues parts aquí, una que serà la part tècnica, que us la donaré jo, i l'altra que serà la part pedagògica, que us la donarà el que seria el vostre professor, Víctor Grau, que el tinc aquí al costat, i ara després se presentarà i us explicarà tota la part pedagògica del curs. Jo us explicaré una miqueta la part tècnica. La sessió que estem fent ara se gravarà, o l'estem gravant, estem gravant a nosaltres no us estem gravant, us estem gravant nosaltres. Llavors, la gravarem i la penjarem a la plataforma en obert per a tots els que no han pogut assistir a la presentació que puguem veure-ho després a través de la plataforma. O si vosaltres teniu algun dubte i voleu tornar-la a veure, que la poguéssiu veure. La pengem a la plataforma i no és necessari ni estar registrat ni haver fet el pagament ni la compra del curs per a poder visualitzar la presentació aquesta. Per a visualitzar continguts del curs, llavors sí que ja heu de fer la compra del curs, però ara us explicaré com se fan els pagaments, com se fa la compra i què és el que trobareu a la plataforma. Això us ho explicaré tot ara. A part del vídeo, us enviarem també al grup del WhatsApp, us enviarem un PDF en la presentació que veureu després posteriorment del PowerPoint que us farà Víctor sobre la pedagogia del curs i com funcionarà. Llavors, no és necessari, si voleu que ho apuntéssiu quan veiguéssiu el PowerPoint, no és necessari que féssiu captures ni que us compliquéssiu la vida perquè ho l'enviarem. Lo tindreu en PDF perquè el poguéssiu consultar, el poguéssiu veure. També us vull dir que, a part de que fem la presentació i que després atendrem totes les vostres preguntes i consultes, ens continueu tenint a través del WhatsApp, a través del correu electrònic, a través del telèfon. Qualsevol cosa que tinguéssiu, no ho dubtéssiu. Ens podeu trucar i us atendrem de la millor manera possible. No és necessari que us ho digui, ja ho sabeu, com sempre. Si us sembla, anem a passar a veure l'aspecte tècnic. Com us vaig explicar, el curs se fa a través de la plataforma Zoom. Utilitzem el Zoom, la plataforma, per a poder fer les connexions i les explicacions del temari. I aquesta sessió que vosaltres fareu d'explicació de temes i de temari, la gravarem i la penjarem a la plataforma nostra. Això ho farem per a aquell que no pugui assistir al curs o aquell que tingui un dubte i després vulgui tornar-lo a veure, doncs que poguéssiu tornar-lo a veure a la plataforma. A més, a la plataforma, a més de tindre els vídeos de les classes que s'aniran fent, també tindreu el que és la teoria escrita del curs. La teoria escrita del curs, no obstant, nosaltres l'anirem passant cada setmana. No és necessari que compréssiu temari. El temari el passarem nosaltres. El passarem en PDF, tant el temari com els exercicis que heu de fer, així com el solucionari. Després us explicarà Víctor com us anirem donant això, però no és necessari que compréssiu els llibres. Utilitzarem tots els llibres del Castellnou, però no és necessari que el compreu, que el subministrem nosaltres. No obstant, a la plataforma tindreu també un extracte d'aquest contingut
per si algun dia, jo què sé, esteu a la muntanya i teniu un rato i vos apetís llegir de Mari, espero que no sigui així, però si mai passa, vale? Doncs si no porteu els PDFs damunt que poguéssiu accedir a la plataforma els poguéssiu veure. 1000 coses, o us heu deixat a casa la tieta o a casa els sogres i no ho teniu i els voleu consultar, doncs tindreu per a poder-los consultar. A més, a la plataforma també tindreu exercicis pràctics. A part dels exercicis que us donava el professor, si voleu practicar una mica més o voleu fer 4 exercicis, doncs tindreu una sèrie d'exercicis a la plataforma que podreu fer. No és necessari, no són els exercicis ni és el contingut que us demanarà el professor. Els teniu com a suplement, com una més a més per si desitgeu poder practicar més exercicis. A part, els exercicis de la plataforma els corregís al mateix moment. Solen ser teòrics, solen ser tipus test, i s'autocorregeixen automàticament. Al moment sabeu on heu errat o en quin lloc heu acertat. Si us sembla, sense més dilació, passarem a veure el tema de la plataforma, com està estructurada i com accedir-hi. Us comparteixo la pantalla. Aquí la teniu, l'esteu veient tots a pantalla, no? Compartida. Aquí teniu la plataforma nostra, s'accedeix a través de seiformació.com, que és la nostra plataforma. Llavors, el primer que hauríem de fer si volem veure el curs on anem a cursos, a l'apartat de baix, podem anar a tots els cursos, però ja us surt en primer lloc. Anem aquí i aquí ja us surt el curs. Com no està comprat, no teniu accés al contingut, però sí que n'hi ha un contingut que està obert, que és, per exemple, el vídeo de la presentació, que el col·locarem aquí. Ara n'hi ha un vídeo de mostra, no és el vídeo de la presentació perquè l'estem gravant ara, però entre avui i demà de matí penjarem el vídeo i el tindrem penjat aquí. Es podrà consultar sense fer la compra del curs i sense tindre que registrar-vos a la plataforma. També teniu una petita introducció de l'explicació de què va el curs i si mirem a la solapa del costat que fica pla d'estudi, aquí ja tenim tot el detall del curs. Primera sessió, aquí dalt tindríem les sessions gravades de les classes, s'aniran afegint totes les sessions gravades als temes i a partir d'aquí ja tenim tots els temes que us he comentat abans. Tenim el grup de la comunicació escrita, en tots els temes dins de la comunicació escrita, comunicació oral, en tots els temes, l'estudi de la llengua, en tots els temes, tenim tota l'estructuració i els tallers. Dins de cada un també tenim exercicis, que és el que us he dit. Dins de cada un anirem trobant els diferents exercicis. Ara no ens deixarà accedir perquè no tenim comprada la plataforma, per tant no ens deixa veure els continguts. Però a mi el que m'interessava era que veiéssiu l'estructuració, com estava estructurat. Llavors, això ho podeu veure lliurement, podeu veure els continguts que n'hi ha. Bé, com se fa la compra del curs? Com us apuntem al curs? Doncs el curs, per apuntar-vos al curs, heu de fer la compra directament a través de la plataforma. Tenim aquí la plataforma, llavors el primer que hem de fer és registrar-nos. Us aconsello que us registréssiu primer abans de fer la compra per a evitar problemes cíclics que us pugui donar a l'hora de fer la compra. Si us registreu i després feu la compra va millor. Fiquem un DNI, 40 40 40 40 D. Aquí hauríem de ficar el correu electrònic, nandet @seiformació.com i una contrasenya. Per exemple, la repetim. Li donem al nostre robot, a la captcha, me demana passos de peatons, marco els passos de peatons, verifico i em registro. En aquest cas no ho guardaré. I en això ja estic registrat. Un cop estic registrat ja puc fer la compra del curs. El curs té un cost de 290 euros per a la gent mortal, però, com ja us vaig comentar i us vaig aixecar el PDF, tots els que heu fet el curs àctic nosaltres i els que formeu part del cos de Mossos d'Esquadra teniu un descompte de 40 euros. Aquest descompte s'aplica aquí a través d'un cupó. El còdic de cupó és el que és CAT2020.
Si apliquem el codi de cupó veureu que ja fa el descompte dels 40 euros. A la qual cosa us queden 2,50, ja podem anar a caixa. Abans d'anar a caixa ja ens ficarà tot el detall, omplirem totes les dades, les que siguin necessàries, codi postal, roquetes i l'altre és el telèfon. 609 666 157. Me sembla que l'he ficat al revés, però és igual. En això, accepta condicions, realitza comanda i ja us surt l'apartat de pagament en targeta de crèdit. Ficaríeu targeta de crèdit, caducitat, igual que una compra, es passarà a la segura, és HTTPS, vull dir, no heu de patir. Les dades no es queden guardades tampoc, o sigui, una vegada s'ha fet el pagament, les dades desapareixen, i en això ja tindríeu, una vegada fet el pagament, tindríeu accés ja a tot el contingut del curs. El que és el temari escrit l'anem afegint setmanalment, l'anem afegint. No està tot ara sencer, se'n va afegint. Igual que us anirem donant el temari escrit també en PDF o l'anirem enviant també setmanalment. I els vídeos els anirem penjant a mesura que es vagin fent. Llavors, els vídeos normalment a les 48 hores estan penjats. Si fem el curs en dijous, doncs compteu que dissabte de matí penjarem el vídeo. Si el podem penjar abans, el penjarem abans, però tot dependrà de la renderització i del muntatge, el que ens costi el muntatge del vídeo. Llavors, jo he cancel·lat, i ja us donaria accés a tot el curs. En això, més o menys, la part tècnica me sembla que està clara, no crec que n'hi hagi massa dubtes, però si us sembla, obric un espai de consultes, dubtes i preguntes sobre l'espai tècnic. Teniu el xat, si voleu, m'aneu dient a través del xat, aneu demanant la paraula a través del xat i us aniré donant accés als micros, o aixequeu la mà. El que passa és que n'hi ha gent que no veig, no sé si m'aixequen la mà o no l'aixequen. Sobre l'aspecte tècnic, després us explicaré l'aspecte pedagògic que us presentaré ara a Víctor i ell us explicarà tot el tema de com funcionarà el curs, com s'anirà desenvolupant, la prova, quins aspectes tenim a la prova, com se puntua, quins percentatges n'hi ha, tot això us ho explicarà Víctor. Després també obrirem un altre apartat de pregs i preguntes sobre la pedagogia. No n'hi ha ningú que tingui cap consulta. En tot cas, si la teniu després, me la feu després. Us presento a Víctor, Víctor Grau, que serà el vostre tutor, el vostre professor, i ell us explicarà tot el tema pedagògic. Li preparo la pantalla. Este és lo de C1, no. Vale, un segonet que li preparo la presentació del C2. I no el trobava. Vale, doncs us deixo en Víctor, ens parlem després. Fins ara. Tot teu, Víctor. Faig la presentació? Sí. Presentació de dispositivos. Des del principi. Des del principi, sí. Bé, molt bona tarda. Com dia anant, el meu nom és Víctor Grau i us acompanyaré a tots aquells que decidiu fer el curs de català. Bé, intentarem d'alguna manera presentar-vos el curs i veure una mica
on volem anar a parar d'acord amb els objectius de la prova. En primer lloc, us volem presentar la prova, com esteu veient, consta de 3 àrees diferenciades, amb un pes ponderat per cada part, que està bé que sabeu, perquè això també us permetrà d'alguna manera orientar una mica cap on heu de dedicar esforços a l'hora de treballar, estudiar o preparar les activitats que anem encomanant. Hi ha una primera part de comprensió lectora i expressió escrita, que ja veieu que computa força d'acord amb el timing de la prova. I aquí, bàsicament, el que heu de demostrar és competència per a comprendre textos, manipular-los, adaptar-los, fer transferències o transposicions. Que no estan veient la pantalla. Perfecte. Perdoneu, ara sí. Després hi ha un segon apartat que té un pes ponderat del 16%, que és on haureu de demostrar domini sobre la gramàtica i el vocabulari. Hi ha 3 proves diferenciades, una de coneixement específic de gramàtica, un també de lexicografia i després altres aspectes vinculats a la pròpia lèxica. Després hi ha un apartat de comprensió lectora i expressió oral que se presentaran amb 2 activitats diferenciades. Una d'elles una presentació o argumentació formal i després una pròpia discussió amb l'examinador que us toqui aquell dia. Aquí, bàsicament, el que heu de demostrar és que teniu un nivell d'expressió oral fluida i, sobretot, adequada i correcta d'acord al nivell que s'exigeix. Com ens organitzarem? No m'ho passa ara. Es tracta d'un curs virtual, com ja sabeu, on utilitzarem la plataforma SAI que us ha presentat el Nando i també la plataforma Zoom, que és la qual estem utilitzant ara per a fer la classe. Què farem exactament? Farem setmanalment una sessió grupal, com aquesta, d'uns 40-60 minuts, més 60 que 40, de les 7 a les 8, i aquesta classe l'enregistrarem per a que pugueu obtenir-la a posteriori, ja sigui perquè no heu pogut assistir presencialment a l'aula virtual o perquè algú de vosaltres vol repassar algun aspecte que d'alguna manera no li ha quedat clara o li va millor per estudiar en aquest sentit. Si s'escau, també farem una sessió individual mensual amb l'alumne per preparar la prova oral, d'acord amb els criteris de la prova del Consorci. Aquesta no la faríem de manera habitual, sinó per tots aquells alumnes que d'alguna manera tenen problemes o denoten o no tenen soltura a l'hora de parlar amb els requisits del nivell que es demana. Després faríem una sèrie de seguiments de tasques setmanals, que es tractaria que jo, prèvia sessió o posterior a la sessió, el que faria és encomanar-vos una sèrie de tasques que ja vindria inclosa al manual que us hauríem facilitat prèviament. I la idea és que vosaltres la prepareu durant aquella setmana amb els apunts que us hauríem facilitat prèviament i també us facilitaríem 24-48 hores abans de la següent sessió el solucionari de les mateixes activitats, de manera que vosaltres us els podríeu autocorregir a casa. Quina és la intenció d'això? Que vosaltres a posteriori, havent revisat l'activitat, ens pugueu traslladar quins són els vostres dubtes i les vostres inquietuds en relació a les activitats que s'hagin fet. Això ens permetria, a través del fòrum, que ara explicaré com ens organitzaríem al fòrum, ampliar informació, oferir nous recursos per a que pugueu treballar en aquest sentit. El fòrum, bàsicament, el que faríem és a través de WhatsApp. Sé que costa molt en l'àmbit laboral o acadèmic, aquells que estiguin estudiant, compaginar entre plataformes i totes aquestes qüestions. Per tant, el que faríem és que ens traslladaríeu el dubte directament a través del WhatsApp. M'ho traslladaríeu a mi directament, que això ho podeu fer quan estiguéssiu fent l'activitat, i llavors jo ho processaria, prendria nota d'això i ho traslladaria a l'aula si ho considero oportú o ho resoldria directament amb vosaltres si considero que es tracta d'un assumpte particular de cadascú. Què més? Hi hauria una entrega i revisió d'una redacció individual. Posa per grups aquí perquè ens organitzaríem. No en faríeu una cada setmana perquè sé que això no ho acabaríeu fent i suposaria una càrrega addicional. Per tant, no fareu una redacció cada setmana, sinó la meva intenció és que en feu una mensual.
val? I tindríeu ja marcat quin és el vostre dia d'entrega. Per què? Perquè la idea és que anem repartint les entregues i que tampoc no em sigui feixuga aquesta tasca i poder fer una correcció com us mereixeu. Val? No es tractarà de fer una redacció a l'ús, tindrà una sèrie de pautes molt marcades amb una sèrie d'activitats complementàries. Val? Per tant, tampoc no volem descarregar-vos, però tampoc volem no oferir la càrrega que considerem oportuna, val? Perquè, per exemple, haureu de seleccionar una notícia d'un diari, haureu de fer un resum d'idees, haureu de fer un resum redactat i després haureu de fer, per exemple, un article d'opinió, val? Perquè entengueu que és una dinàmica complexa que per això us donarem més temps, val? Per a que no sigui una càrrega, però que alhora poguéssiu complir amb els objectius del curs. Quina és la idea? Que agafeu desenvoltura en relació a la redacció de textos i que quan arribeu a l'hora de fer una prova doncs, tingueu almenys unes 10 o 12 redaccions fetes, val? I tingueu doncs, un nivell ja alt a l'hora de treballar en relació a la redacció. Val? I en el cas que considereu oportú, com dèiem abans, doncs tutories individuals per treballar aspectes que no hagin quedat clars. Llavors doncs, buscaríem un espai horari tant per a l'agenda de l'alumne com per a l'agenda del professor i buscaríem un espai i una fórmula per poder-nos trobar i veure allò que no ha quedat clar o que realment requereix de més atenció. Val? Aquí us hem penjat més qüestions, sí, perdoneu. Els llibres que utilitzarem són aquests, val? El llibre teòric, d'alguna manera, i també d'activitats i un solucionari. Això, com ha dit el Nando, us ho anirem facilitant amb píndoles, aquelles unitats o temàtiques que considerem oportunes treballar per a la prova, i us les anirem facilitant. Val? També penjarem o us facilitarem apunts addicionals en cas que hi hagin dubtes. Val? Això seria material que prepararia jo mateix i us ho aniria facilitant. I també activitats si considerem que ha quedat curt els recursos que hem facilitat i que considerem que s'han de repassar si així ho considerem oportú totes les parts. Val? I res, aquí bàsicament torneu a veure el que he explicat abans de veu d'una manera escrita, val? Per a que si després voleu repassar, que aquest document us el facilitarem a través de la plataforma i dels grups de WhatsApp, per a que en tingueu coneixement, és simplement reiteració d'allò que ja us he explicat de veu. Val? Simplement hi ha alguna anotació puntual, per exemple, indico que les redaccions s'han d'entregar en Word, bàsicament perquè us retornaré en forma de retrospecció la redacció comentada al marge. Llavors, això sí que us demanaré que, sisplau, m'entregueu la redacció en format de Word perquè si no, no puc treballar. Sí que tinc el PDF professional, però després tampoc no me la podeu retornar, val? Amb altres comentaris. Per tant, ho faríem amb Word. Val? I res, jo per part meva, Nando. Bueno, doncs ja està. El senyor Víctor ja us ha explicat una miqueta tot el tema de l'aspecte pedagògic. Queda que vosaltres, no sé, si teniu qualsevol dubte sobre el que hem comentat tant jo com el que ha comentat Víctor i mos voleu preguntar, doncs us aclarirem els dubtes sense cap problema. No obstant, si durant la setmana us ve algun dubte o alguna cosa, mos teniu per telèfon o mos teniu al WhatsApp, vull dir que mos teniu per correu electrònic, qualsevol cosa que tinguéssiu, sense cap problema mos ho comenteu.